Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer, em tunejaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, i anirem a poder-hi tots junts i lluitarem per llocs d'amor prohibit. Oh, Jennifer. Hola, ximotubers! Estem en Tavernes de la Valldigna, on es celebra el Festivern d'hivern que parla en valencià. Dame el macarrón, canela en rama. Vale. Me l'he un poc. Això és tot pasta ja. Si voleu... D'on sou? De Sagunt. De Sagunt. I què, és el primer any que veniu o què? El cinquè. El cinquè. I se passa bé, no? No, que se passa bé. I què, i fa fred de nit o què? A veure, va per moments. Ah, sí? Si estàs calentet per N'hi nit, ha no? moments en el que tu dius, puc pare. Però a veure, N'hi ja ha uns estem altres parlant que de no. dormir. Està bé, té raó, no? A l'hora de dormir esteu desperts, no? I a l'hora D'estar despert, doncs estem més desperts també. És que s'ha acabat el sap. Passeu-ho bé, eh? Vale. Vinga. Ximotube, Ximotubes. De on sou? De Petrer. De Petrer. Petrer con R, no me Què, jodas. vingueu tots els anys o el primer any que Mira, vingueu? venim tots els anys, menos el passat, que van dir, va, vamos a Granada a ver qué pasa. Una puta Una puta mierda. Con València no n'hi ha res. No res. Res, Goyo! A mi Goyo, el vine! Goyo, vine! Bueno, ja heu passat molt de Colega fred? nostre. Ha passat molt de fred o què? Pues no, No ho mira, sé. No? Aneu ja, aneu... si no dones compte, Aneu d'estiu, fred eh? No fa. A veure, per la nit flipes, perquè per la nit sí que fa fred. Va bé, però esteu passant-ho bé, no? Sí, molt bé. Vinga. Pues nada, Chimotube, Ahí Chimotube, suscribiros, darle un like. Exacte, vinga. De Castellón, De Castelló sou? No parleu valencià? al nord. Vale, calza perfectament. Vale. I què, vingueu sempre o és el primer any que veniu? Esto es el primer any. El tercer. el primer any. I què? Se passa bé, no? Jo el que me porten. D'Altea? De la Marina? Molt bé. I què, és el primer any que veniu o...? Que se passa bé? Se passa bé, no? I se passa fred o què? Una mica, no? Bueno, pues passeu-ho bé. Pues vaig a quedar-te. Bueno, d'on sou? Pideu a Cristóbal. De Sueca? Cristóbal Torres. Ahí. Cristóbal Torres. Subscriviu-se. M'estic cagant. Tot el dia. Pegatina del festi! Nosotros, pegatina del festi! Jo en casa manda. Pegatina del festi! Molt bé, gràcies, tio. Sí! Això és bona, aquesta fresqueta amb un Sí! Aguanta! Aguanta! No fem cara
casetes, Casalla para dar. Tío, va. Yo, José. La José, cebeta la ¿dónde? tingueu ahí ya. De Peñíscola. ¿Tú de Peñíscola? Menos esta chica que es de Carlos. Ah, de Carlos, bueno, del costado. ¿Y es el primer en venir? I el segon i el sènior. Bueno, preparat fa fred, no? Per la nit, o què? Que va, i dins està bé. En la teva campanya el colxonet de puta mare. Vale, pues. Sí, no patim Toca a fred. mi. Passeu-ho bé. Ah, graba aquí, al primaco. Adéu. Pero tú, hasta no grabes como una mare y me arriba un rapapolvo. No li ho ensenyes, simplement. D'on sou? Déjalo, De Marina. déjalo de Calci de Benissa. De Benissa. Nota necrològica. Ha faltat Gerard Caro Burgos, més conegut com Tarzán. El enterro será demà en cualquier bar. A mi hora anem tots els puestos. Hola, prima. Chimotube. Chimotube. Sos súper fan, Tegua. Gràcies. Ho heu aconseguit, Gracias. Tan, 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 tan. I va en serio lo de les entrades. Anem a Va en comprar-nos serio. l'entrada per al festivern. Bueno, ya tienen la entrada. Ahí está. Anem a entrar a veure què hi ha per ahí. Hem entrat així a un baret a fer-nos una cerveceta Calenteta, calenteta como el tiempo. El ambiente frío y la cerveza caliente. como en Viena. Exacto, igual. Salud, República. És que jo t'ho dic... Anem a veure a no sé qui, que no me recorde ara com se diuen, però... Cosa bonita. Soy amigo de Meriche.
puta Bueno, madre. camarera Chimotube, por gentileza del canal. Camarera de la Y demà mos farà la publi. Veges, demà A veure qui camiseta. l'agarra. Però jo no vull pixar. Samarreta per a Pablo Patuel de Chimotube. Ahí, ahí, ahí. Entrega en directe. Dice camiseta no es que te vi. A veure, calenteta i tot, No és només. Al festival. Sí, Chimotube. Mira-la ahí. Chimotube. Hòstia, potser la tens. I una altra sorpresa que tinc. Moltes gràcies. un canvi o no? D'on sou? D'Agramunt. D'Agramunt, de Lleida. Chimotube, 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 Chimotube. Com te diuen? Elena. Elena per al canal Chimotube. Y va a chuplarse el colse, nada más y nada menos. Mira. Va, va, va. Venga, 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 venga. ¡Eh! Hola, Chimotubers. Adéu, ximotubers. Hem arribat al final del dia. Anem a deixar així la canalla que disfrute i nosaltres ens anem a casa a descansar. Sí, perquè algú demà Però treballa. us tinc que dir que el Festivern és un festival molt recomanable Gratament. i vos el recomane a tots. Vingueu l'any que ve al Festivern perquè està de puta mare.